Un dels grans defensors de la petita i mitjana empresa de Mallorca, l'expresident de Pimem, Antoni Mas, va morir ahir de manera sobtada als 61 anys. La Federació Empresarial ha donat a conèixer avui la trista notícia en un comunicat a les xarxes socials. Mas va patir diumenge a hora baixa un infart que no ha pogut superar. Tot d'una, personalitats polítiques, entre elles la presidenta Francina Armengol, n'han transmès mostres de condol. Antoni Mas va ser president de Pimem fins al 2016, quan passà el relleu a Jordi Mora.